estem a punt d'entrar ja a les festes de Nadal. Oh, aquest moment tan superespecial de l'any en què tota la família és amor, els nens ja no tenen escola, tu no saps què fem amb ells perquè els adults sí que continuen fent feina, és tot fantàstic. Els nens volen anar a veure el llum de Nadal, la nina vol veure el Betlem i tu has de seguir fent feina. I aquí entra en joc una frase que a tots i a totes vos sonarà. Ara sa mamà se'n va fer feina, i tu quedaràs en sos predins. Tothom se centra en el Pare Noel el temps de Nadal, no? Però en realitat, el que és un regal de veres és el predí Noel que suporta el teu fill tot el temps de Nadal. Dit això, feliç any 2026 a tots i totes. I sí, m'heu sentit bé. He dit feliç any 2026 i no m'he tornat boieta. És que si cada vegada se felicita el Nadal abans, que començam gairebé en el novembre, jo ja estic felicitant l'any nou, però no aquest, sinó el següent. Au, pim-pam, in your face. Sempre se fa la pregunta de fins quan s'ha de felicitar l'any nou? Fins Reis, fins al febrer, fins a l'estiu, fins en els ovaris estic ja, i encara no han començat. Però mai se fa la pregunta de des de quan se pot felicitar l'any. I doncs jo, que som molt xula, jo ja vos felicito l'any 2026 i punt. I s'1 de gener vos felicitaré el 2027. A pim-pam llum sempre anem un pas per davant de tot, sí. De fet, jo ja estic mirant què faré en l'estiu. Encara no ho tenc clar, però aquestes coses s'han de planejar amb bastant de temps. Aquí no passeu pena perquè ja estan tots. Sí, en aquest sopar de Nadal que mos inventam nosaltres aquí cada dia, ja hi són tots. Tenim a Mari Mar servint notícies, servint reportatges, Naguiló que se caga en tot, i anant per allò i les seves coses de mare millennial. En Montoro, que ja veurem de què fa avui, perquè no ho sabem, és una sorpresa sempre, i de convidada, una escriptora balear que és un èxit mundial, Joana Marcús. Tot això, i ja sabeu, i és bon rotllo habitual a una nit molt especial que comença ja.